gràcies a l'Ajuntament de Granollers també i gràcies als cinemes Edison, podem estrenar per primera vegada, portar aquesta pel·lícula Doctrina aquí a Granollers. A mi personalment em feia moltíssima il·lusió, em consta que el Joan Fran també, amb la qual cosa estem molt contents i esperem que realment la pel·lícula us agradi. Després de la pel·lícula, quan s'acabi, no us aixequeu, perquè farem... M'està dient que hi haurà més cava, eh? Però... Però hi haurà més cava, hi haurà més cava, no. No, el que us anava a dir és que després de la pel·lícula sortirem aquí, han vingut actors de la pel·lícula aquí també que estan, i sortirem tot l'equip que estem aquí presents aquí per fer un cineforum amb vosaltres i totes aquelles preguntes, inquietuds, coses que tingueu un cop vista la pel·lícula que n'estic segur que n'hi haurà, doncs les podeu transmetre i nosaltres estarem aquí a la vostra disposició per contestar-les totes. Vale? Ara li deixo la paraula a Joan Fran. Que seré molt breu. Molt bona nit a aquesta amable companyia. Molt bona nit, Cipi. Ape. Moltes gràcies a les autoritats, a Mayoral, a la Regidoria de Cultura, al Cinema Edison, a l'Ajuntament de Granollers, i a les autoritats anònimes, que sou vosaltres. Gràcies per haver vingut. Gràcies. Molta il·lusió, com ha dit el Dani, em sembla que ho ha dit bé, estem a la nostra ciutat, cor que ens va fer créixer, o néixer i educar, i després alguns altres van volar per aquest món, no? I aquestes coses. Dir simplement una metàfora, després tindrem estona per parlar, és una pel·lícula colpidora, dura, es va estrenar el mes d'abril passat a 12 sales de cinema, i va estar un mes en cartell, més o menys, és el que va durar. Ja és prou, eh? Per ser cinema d'autor i català encara van durar prou. Perquè últimament exhibir cinema en català és pitjor, és un repte encara més difícil que fer-lo, quasi bé. Però vaja, ho anirem canviant. Esperem que algú a l'acadèmia també ho canviï, del cinema català. Però vaja. I també algunes institucions que podrien fer alguna cosa més pel cinema català. Però vaja, faré una metàfora del que veureu. Ahir es va cometre un acte d'assassinat a la cultura humana, a la humanitat, com molts altres que estem vivint últimament. Ahir un tio de 20 anys va entrar en un lloc i va matar 49 persones i es va filmar en directe, com si fos un videojoc. Què faríeu si aquest tio d'aquí 20 anys surt de la presó i viu al costat en el vostre barri? Què faríeu? Això és el que veureu i reflexionarem tots plegats. Jo he intentat fer una pel·lícula on no he ficat la meva opinió, sinó que us deixo la vostra opinió perquè després decidiu quan acabi. És una hora 50 de pel·lícula, us heu salvat de la versió llarga, que eren 3. Per tant, us hem guardat. No. No, és que la primera versió que havia fet eren 3 hores i ningú em deia, doncs no te la fiquem al cinema. I jo, val, com que no ets Lars von Trier, encara, i dic, val. No, això, moltes gràcies, després xerrem, és una pel·li densa. La primera part té un parell, 3 de seqüències dures, però després del que vam veure ahir no, tampoc. I la segona part és molt reflexiva i dir només que, com veureu amb els títols de crèdit del final, aquesta pel·lícula ret homenatge a 3 persones que no pensaven que ens deixarien i que surten d'actors i d'actrius. Una és la meva mare, que és la Marcela Charanzoné, que ens va fer una petita col·laboració i per desgràcia fa un any i mig ens va deixar. Persona que va treballar molt aquí per la ciutadania de Granollers. L'altra és en Bertus, companyó, molts de vosaltres el coneixeu, un actor, magnífica persona i magnífic amic nostre. I aquí el veureu amb l'últim paper que va poder fer en cinema. I l'altre senyor és en Valentí Rauric, del Berguedà, que és el professor que veureu, que també ens va deixar. I després d'aquesta pel·lícula es va homenatjada a 3 persones molt especials, que també tenen molt a veure amb Granollers, que és el petit Marcel, que tenim aquí a la seva família, que va morir de leucèmia al costat del meu germà, que també va morir de leucèmia, doncs farà uns 3 anys i pico o 4. I una tercera persona. Tocava, però bé. Si no te'n recordes, ja ho veuràs. S'ha quedat en blanc, ara. Ja ho veuràs al final, va bé? No t'ha de fer, perdoneu.
una presentació ràpida dels que estem aquí. Alain Chabot, val? Actor i director també, i que la pel·lícula surt al principi de tot, que és aquest corresponsal francès que se'l carrega al principi. Andrea del Castillo, la S dels somnis de Víctor. Jordi Reverter, Víctor Ribas. I... Manuel Solàs, que és l'inspector de policia que veiem aquí també, a la pel·lícula. Alirio Lafiz, que és bueno, el yihadista que surt aquí donant aquest missatge. Elena Cudó. Elena Cudó, la Blanca. Lluís García, Glòria. Montse Rivadellas, la mare, la sofrida, mare. Alba López, que a la pel·lícula és un dimoni, però és un encant a la vida real. Mercè Nájera, que per la seva mare, precisament mare i filla, eh? Joan Frano, director de la pel·lícula. Però ja li coneixeu molt aquí. Gràcies. Bé, doncs farem aquesta miqueta de cinefòrum, val? Bueno, no sé, qui comença parlant? Sí, eso después, eso después. Val? És que de fet cinefòrums amb pel·lícules així tan... A mi, quan acaba, costa un palet, eh? Perquè primer l'has de no, pair... crec que tinc una molt bona projecció de so. Sí que no sé què ha passat amb aquesta còpia, però hi ha uns moments que estaven oscurs i que feia molta ratlla. No sé, deu depèn de la còpia. Jo crec que és de la còpia, que ho portes, però bueno, que eren de CP, no? Digital, vale. Però bueno, no sé, he vist alguna cosa de ratlletes, no? Però bueno, és com va. No sé, és que... Ja, no sé. Salam alaikum. Ja saps per què, Ali, eh? Vine i abraça't amb mi, que sigui una correspondència perquè dos cultures i dos d'allò vagin molt bé. Per que abans que tinguéssim amor, en aquesta vida no passarien coses com les que hem vist aquí i com les que estan passant últimament. I l'amor és tot. Jo crec que aquesta pel·lícula parla de moltes coses, però sobretot parla de... Bueno, el tema principal, després hi ha dos o tres subtrames, i... però també té una part molt espiritual, aquesta pel·lícula, molt, molt, molt. I si creiem en que l'amor pot vèncer el dolor, anirem millor. Jo és que no sé què més dir avui. Si algú té ganes de... Bé, si algú vol comentar, i si no, ho fem, de veritat ho dic, jo de tot cor, ho fem aquí fora, allà, oi? Tots, tranquil, ho comentem en privat, i, o en grupet, o en cuidanes, i ja està. Bueno, si algú vol preguntar alguna cosa, que ho pregunti, però vull dir, sigui bona o dolenta, però és que també, no? Entre que la projecció ha començat a les 10:30, la pel·lícula són dues horetes i tal, crec, no? Crec jo, eh? Però algú vol preguntar alguna cosa? O dir alguna cosa? Doncs ja està. Bé, un, dos, tres. Moltíssimes gràcies a tots per la vostra assistència. Gràcies, senyora Edison, l'Ajuntament de Madrid. Moltes gràcies per aquí. Sou un amor, una família. Gràcies. I l'any especialment que t'ha deixat la pel·lícula. Gràcies a tots. Gràcies. Ens veiem aquí fora, d'acord?